Hola, sóc en Joni Sales i sóc el director territorial d'Inactiva. A plataforma educativa porto ja 13 anys, vaig començar, l'inici va ser el 16 de desembre del 2013 fins avui. Bueno, jo vaig entrar en el muntatge industrial de bicicletes com a màxim responsable de qualitat i mica en mica he anat evolucionant i agafant pas amb altres activitats i altres projectes de l'entitat. Consisteix sobretot en la gestió d'equips, sabent que obrir un territori no és fàcil, s'hi ha de ser, i el que fem és donar assistència a totes les necessitats que tingui el territori, ja sigui a nivell de persones ateses o personal tècnic i professional per poder treballar. A Inactiva actualment estem al territori de zona nord, que en diguem, que és el territori de Girona, estem també a Barcelona, estem a Terra Sud, que és Priorat, Tarragona i Terres de l'Ebre, i també estem en el territori de Lleida. Bé, el que oferim és un servei d'acompanyament integral a les persones, amb un itinerari d'inserció individualitzat que dura uns 36 mesos. Ideal, però, que la persona a l'any, any i mig, puguem trobar un espai per elles a l'empresa ordinària i a través d'una activitat, una única activitat que té ara Inactiva, que és el servei d'obres i manteniment, que aquí entra la rehabilitació d'habitatge, la gestió d'obra nova i el manteniment dels propis centres en global de plataforma educativa. Disposem d'un grup d'arquitectes, aparelladors i un conjunt de persones que a nivell administratiu per a gestionar totes aquestes obres i actualment disposem d'unes 4 o 5 obres en actiu a les quals d'alguna manera hem de contractar empreses externes per donar servei alhora i poder complir amb la temporalitat marcada i necessitats de l'entitat. El servei d'obres i manteniment consisteix que a través d'una petició per al nostre programa intern d'Integralia Ticketing, es fan una petició, les direccions fan la petició d'alguna desperfecte o d'alguna millora que es vulgui fer a nivell d'obres, de manteniment, i a Inactiva entra a resoldre aquestes demandes de les vàries entitats del grup. El servei de borsa habitatge, nosaltres hi participem molt activament. Podríem dir que Inactiva, aquesta frase no és meva, és l'única empresa rehabilitadora d'habitatge social i que ho fa amb persones que estan en situació de risc. En total, ara, a dia d'avui, són 27 persones, però està previst que en 2 o 3 mesos ens puguem ser cap a 35-36. Bé, l'entitat té una necessitat productiva, genera activitat i aquestes persones, nosaltres fem sol·licituds en els diferents agents derivants i ells ens proporcionen aquestes persones. Per exemple, serveis socials de cada territori o cada municipi. L'objectiu d'Inactiva ha de ser el que ha sigut en el passat, el que és en el present i el que volem que sigui en el futur, i és l'excel·lència. L'excel·lència i l'atenció de les persones és el principal objectiu d'Inactiva, independentment de l'activitat que es pugui estar generant ara. I Inactiva té un històric d'activitats, coses que han funcionat, coses que no han funcionat, i actualment el que estem és generant nova activitat per a generar el màxim de llocs de treball possible perquè les persones s'insereixin al mercat laboral ordinari.